Patrici Gil, nascut a Benicarló, fill des de poble, i he mirat de retractar pues, l'ambient que m'envolta, la meva terra, que és la Castine, i mitjançant sempre pues, la lletra, la paraula, en valencià, que és la meva llengua. D'aquesta manera, espero que molta gent pues, es pugui sentir reflexada amb els meus quehacers diaris, amb el meu esdevindre. Crec que Relatge en vers és un llibre molt arrelat a la zona que visc, a la meva terra, i està ple d'anècdotes, de sentiments, de contradiccions, o millor, tal vegada, però un es pot sentir molt identificat en este llibre. I un dia em vaig posar farà 15 anys, que vaig al 1999, una cosa així, i vaig a començar a fer-ho. I primer pues, m'ho van plantejar de fer memòries pel centre que estic, que és el Centre Excursionista Giruca, de fer les memòries de cada sortida que feien i això, i pues, també plasmava mitjançant la prosa, plasmar és la terra, el territori que, pel qual anar és trepitjant, no? I després, pues, una cosa per saltar a fer aniversaris i a fer pleitesies a les dames del centre i coses així, i bueno, al final te planteges que diu, això que de cutre, a mi no m'agradava gaire, i dic, millor plasmar els esdeveniments que puguem passar, o plasmar allò que veus, el que t'agradaria fer, el que t'agradaria... Crec que així queda tot una miqueta, és tot un revolutum, però queda prou encertat. El territori el descric perquè hi ha zones de la plana o de la muntanya que conec prou bé, i també, doncs, bé sigui Sant Antoni o el Turmell o el Negrell, no, potser no els anomeno, però jo el fet d'estar en contacte amb la natura molts anys em movia, bé sigui perquè havia, dic, avui torbisque de casa, ho adivinava, dic, avui torbisque de avui em vaig per amunt, o es cremava el Turmell i jo me'n vaig anar per amunt a veure com allò esdevenia. El país que tenim, que és un país de conformistes, jo i poqueta cosa en tenim prou, però donem massa i rebem ben poc, i això, pues, trastoca. Faig un relat de la crisi, i el vaig fer abans que succeís. Jo escrivia molt al taller, perquè treballant a gust el cap també té cabel·leix, i si tens el bolígraf i la llibreta a mà, doncs mira, aquesta la tinc i aquesta la tinc, i després vas conjuntant, no? I la crisi crec que em va quedar redona, i hasta la vaig encertar de totes, i de fet encara no n'hem sortit, perquè és un relat que és prou actual encara per molta gent. Cada un me toquen tots. Si n'hauria de triar una aixina una miqueta irònic seria el gat. El gat per l'esmer allò que som i que és la realitat i el que ens agradaria ser. És la mirada d'un gat trepitjat i d'un gat que voldria ser que la carora és un tot subtil, que siguera conreat, no? I això és difícil.